Pedro Sánchez posa data final a l'estat d'alarma a Espanya. Serà el 21 de juny. El president del govern ha fet oficial que aquesta setmana demanarà el suport al Congrés per a una darrera pròrroga de 15 dies. Serà un estado de alarma muy distinto, mucho más liviano, pero lo necesitamos para culminar el trabajo que hemos hecho entre todos. Serà més lleuger perquè permetrà a les comunitats autònomes que estiguin en la fase 3 poder gestionar la seva desescalada. El gobierno de España solamente se va a encargar de restringir la movilidad. Es más, a partir del 8 de junio hasta el 21 de junio habrá comunidades autónomas enteras que estén ya en la nueva normalidad y por tanto se pueda levantar el estado de alarma. Una possibilitat, la d'aixecar l'estat d'alarma abans d'hora, que de moment la presidenta Armengol no es planteja. Des del govern de les Illes Balears no volem córrer, nosaltres volem fer les coses de forma molt segura i nosaltres anem plantejant des del nostre criteri sanitari allò que ve inviable. I el que veu factible la presidenta és que dia 8 de juny, coincidint amb la possible entrada en la fase 3 de Mallorca, Menorca i Eivissa, hi hagi lliure mobilitat de ciutadans entre les Illes Balears. La nostra idea, per tant, seria obrir entre illes ja dia 8 de juny i després començar en l'apertura amb altres territoris també a nivell europeu. És veritat que les xifres ens acompanyen per poder prendre aquestes decisions, però també insisteixo una vegada més en la idea de prudència i de responsabilitat, que no només ha de guiar les institucions públiques, sinó també a tota la ciutadania. Armengol ha demanat que no s'apliqui la quarantena als turistes que puguin participar en el pla pilot que vol engegar la segona quinzena de juny. I Pedro Sánchez ha vinculat aquesta quarantena al final de l'estat d'alarma que, com a molt, duraria fins dia 21.